La principal singularitat de Llívia és, sens dubte, la seva condició d'enclavament espanyol dins de l'estat francès. Aquesta particularitat, que anys enrere havia ocasionat importants problemes i incomoditats als seus veïns, quan l'espai Schengen no era ni tan sols un somni, ara es podria convertir en un nou atractiu turístic. Amb el suport de la Universitat de Girona, l'Ajuntament de la localitat ha impulsat un projecte turístic que doni els 5 enclavaments que hi ha a Europa. Fa temps que donàvem voltes a la idea i fa anys ja hi va haver una primera reunió, els 5 enclaus que hi ha a Europa, que va ser a Itàlia, per parlar dels problemes o de les similituds que podem tenir als enclaus. A partir d'aquí vam començar a parlar amb la Universitat de Girona si seria desenvolupar un producte turístic dels 5 enclaus, per alhora potenciar-nos tots 5 al seu país i fer una gran campanya publicitària amb un fet diferencial que també podem atreure molta més gent. Està previst que aquest projecte, elaborat per la Universitat de Girona i amb el vistiplau dels altres 4 enclavaments, obtingui una subvenció de la Unió Europea que permetria donar cos a una nova ruta turística. Ara, de moment, solament estem fent un projecte, però que la intenció és, al principi del mes que ve, presentar-lo a Europa i que ens donguin. Si ens donen el projecte estem parlant d'uns 300.000 euros, que entre tots 5 enclaus podríem fer primer un estudi per saber els trets diferencials en cada enclau, fer un minicentre d'interpretació dels enclaus i una campanya publicitària de tots 5. L'Ajuntament de Llívia considera que aquest nou producte pot atreure turistes d'arreu d'Europa d'un nivell adquisitiu mitjà alt que, a banda de visitar l'enclavament, també coneixerien Cerdanya i el Pirineu.